A Catalunya hem començat a entrar dintre d'aquesta lliga de territoris, no? Regions del món que regulem els preus. Ho hem fet amb aquesta llei. A més, és important dir-ho, impulsada des de la ciutadania, no? amb l'aval de més de 4.000 organitzacions socials, amb una majoria parlamentària. És la llei 11-2020 de contenció de rendes de lloguer. És una llei que, de forma immediata, des de setembre va començar a estar vigent a 61 municipis, que és prorrogable i ampliable a altres municipis. És holística en el sentit que, per evitar que hi hagin desequilibris, la idea, per exemple, és que a una àrea metropolitana com a Barcelona s'apliqués a tot el territori, perquè no passés que, clar, si tu apliques límits en una ciutat i a la del costat no els apliques, evidentment pots generar efectes contraproduents allà on no s'aplica, no? Que augmentin encara més els preus. Això ha passat a ciutats com a San Francisco. La regulació és temporal, de 5 anys. També un element molt singular d'aquesta regulació és que és un doble topall. Hi ha l'índex de preus de la Generalitat, que és un índex que és un reflex dels preus de mercat, però també hi ha un altre topall, que és l'anterior contracte de lloguer. El preu del lloguer no pot superar mai el de l'anterior contracte, perquè justament l'objectiu és contenir el preu. Si l'índex diu que hauria de pujar, es considera que per la situació d'emergència s'ha de quedar en el preu de l'anterior contracte. I també hi ha excepcions a aquesta regulació, però no m'hi aturaré perquè em quedaria sense temps. Efectes, molt ràpidament. El que estem veient, això són dades de portals immobiliaris, per tant s'han d'agafar amb molta cautela, perquè són dades que no han estat... la cuina d'aquestes dades no és gaire transparent, però, per exemple, un portal com Fotocasa revela que a Barcelona els preus cauen amb més força que enlloc de l'Estat, a l'àrea metropolitana de Barcelona. D'altra banda, les dades de l'Incasòl, que sí que tenen una major fiabilitat, ens mostren que en el darrer trimestre de l'any 2020 els preus van baixar més que a la resta de l'any. I, per altra banda, un altre efecte és que el nombre de nous contractes de lloguer no cau, sinó que creix. Això és molt important, perquè les veus contràries a la regulació deien que el mercat es paralitzaria i que no signarien nous contractes de lloguer. Bé, en el darrer trimestre de l'any 2020, com podeu veure, entre octubre i desembre, el nombre de contractes signats va superar el nombre de contractes signats en qualsevol trimestre de l'any, també en el primer trimestre entre gener i març, quan no hi havia pandèmia. Això és important. Per tant, el mercat no s'ha paralitzat, s'han seguit fent contractes de lloguer.